L'accés i l'ús de les noves tecnologies pot suposar una millora de la qualitat de vida per moltes persones amb discapacitat intel·lectual. Els ordinadors, les tablets o les pissarres digitals són una eina eficaç i atractiva que millora la seva autonomia, la psicomotricitat fina i certes habilitats comunicatives que els permeten estar connectats amb el món. Des de l'associació ALBA, volem posar la innovació al servei de les persones, millorant el seu benestar i qualitat de vida. Tenim el repte d'apropar i facilitar l'accés de les noves tecnologies als infants, joves i adults de l'entitat. I per això et necessitem a tu. Volem dotar els diferents espais de l'associació ALBA amb eines tecnològiques perquè en puguin fer ús les persones. Ordinadors adaptats per les sales d'informàtica, tablets com a eines d'estimulació i comunicació entre les persones i els professionals, projectors o pissarres digitals per un ús extensiu i accessible. Ajuda'ns a millorar les eines digitals de les persones de l'associació ALBA. Col·labora! Fes la teva aportació a la teva oficina CaixaBank o a caixabank.cat.